ja estem aquí. Quan arrenquem aquestes festes nadalenques d'una manera diferent aquest any a la Papiera, d'alguna manera, i ho fem a la pista de gel. Jo crec que és un moment important, un moment on tots els nens i nenes tenen el seu espai, un espai diferent que mai havia passat aquí a Piera, i hem muntat aquesta pista de gel des del dia 16 de 8 de desembre fins al 8 de gener. Per tant, durant totes aquestes festes tindrem aquesta pista de gel aquí instal·lada, i a més, dir i mencionar que hem recuperat el passeig de vent, que feia 2 anys que arrel de la pandèmia no es feia, i aquest any el recuperem. Una cosa molt important per nosaltres, que després de 30 anys que hi ha una cosa consolidada, hi ha una continuïtat. Per tant, agrair a tots aquests voluntaris i figurants que fan possible, un any més, aquest Nadal poder veure el passeig de vent. Gràcies a tots, i aquí estem, comarca. Veniu cap a Piera, que tenim la pista de gel a punt. Això està fins al 8 de gener. Veniu aquí a Piera a gaudir del Nadal, d'aquesta fantàstica pista de gel que s'ha instal·lat aquí al Gai Mollat. Fins al 8 de gener. Jo estic molt feliç de que el poble es mogui d'aquesta manera, i si un dia veig el Lucky, que és el que està gravat, aquí, ni que sigui agafat el pingüinet, ja, més feliç, impossible.